Quina és la més preciosa d'aquestes dues belleses? Que totes les coses em posin en contacte amb l'amor? O bé que sigui tan universal que pugui sentir-lo en totes les criatures? Força immensa, el foc de l'infern, el foc del cel, són dues forces, manifestacions contràries de la mateixa energia.